Quan parlem de dones i música, no només parlem del passat. Avui, moltes dones fan de la música el seu camí. I també la seva veu. De la música, doncs, per mi és de les coses més meravelloses que hi ha en aquest món. M'agrada moltíssim, m'agrada viure-la, tot tipus de música, potser m'agrada molt més la clàssica i el jazz, evidentment, però és una cosa intensa que et proporciona una quantitat de sentiments, per mi és imprescindible, és el més meravellós que hi ha. La música per mi és un element important de la vida perquè m'agrada molt, simplement, em fa sentir bé, genera emocions i enriqueix, trobo, la vida. I per altra part, com de petita havia intentat fer una mica de tocar i així, i sempre m'ha agradat, tot i que les meves qualitats eren limitades, m'ha agradat, sempre vaig pensar que de gran era un bon moment per tornar-hi. I ara ho faig sense la pressió ni d'exàmens ni de condicions i, per tant, per gaudir-ho. Simplement és gaudir de la música i d'intentar tocar una mica. Ja està. Ben bé això. Algunes són professores. D'altres, alumnes. Algunes són mares o àvies o estudiants que comencen de zero. Però totes tenen alguna cosa en comú. Viuen la música com una forma d'expressar-se, de créixer, de connectar. Aquest març, donem la paraula a les dones que formen part de la nostra escola. Perquè la música també és la seva història.